Jo penso que sóc un cas atípic d'escriptor, no? Quan tenia 50 anys no tenia cap intenció en posar-me a escriure ni havia fet res amb intenció literària. Després va arribar a les meves mans una convocatòria del certamen del Col·legi de Doctors i Llicenciats de València i vaig fer un relat. Bé, me'l van premiar, no? I allò va ser un estímul. Vaig decidir escriure, vaig fer El diari del pare, la meva primera novel·la, i quan Josep Llorenç, editor de Tabarca Llibres, em va cridar per dir-me que l'anaven a publicar, em donà una gran alegria i vaig prendre dues decisions. La primera és que anava a seguir fent novel·les, n'escrius una i te la publiquen, no vas a plantar-te, i m'anava perquè vaig escriure una segona novel·la, Un pont sense baranes, que ha estat premiada i publicada. I també vaig decidir que anava a continuar en la narrativa juvenil. Treballo a un centre escolar, soc orientador escolar d'alumnes d'ESO i batxillerat i això vos asseguro que és una font d'inspiració inesgotable. Bé, el meu estil el podria definir com recórrer sempre que siga possible a l'humor, barrejat amb les situacions més serioses, si la trama ho exigeix. També utilitza un lèxic molt senzill i pròxim al lector jove i també intenta tindre abundància de diàlegs per a que la lectura siga més àgil. El que a mi m'interessa és que l'adolescent, quan llisca, gaudisca de la lectura, que quan acabe de llegir un llibre tinga ganes de llegir-ne més i jo intento escriure allò que pense que els agradarà. Jo m'ho passe molt bé. Si l'autor, el lector, gaudís també, millor que millor. Ara, a la meva edat, aquesta vocació tardana m'ha resultat sumament apassionant.